Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Estem llegint el capítol 8, Passatemps finals, primera part de 2. Recolliment. Hem estat predicant en Keturi i els seus voltants durant anys, va dir Thakur Mahashai a Ramchandra. I per la gràcia de Mahaprabhu hem tingut un cert grau d'èxit. Molta gent ha vingut ací des de llocs llunyans per aprendre sobre la ciència de Krishna i tindre darshan de les nostres estimades deïtats. S'han fet i distribuït moltes còpies de les literatures dels Goswamis. Resulta molt satisfactori veure florir el moviment Sankirtan del Senyor, però Keturi ha començat a semblar-me massa concorregut. El pati del temple està sempre polsós a causa dels centenars de pelegrins que el travessen diàriament. Sent que les multituds s'estan convertint en un impediment pel meu bhajan. M'estic fent vell i no tinc obligacions en este món. Els meus deixebles són competents per ocupar-se del servei de les deïtats i continuar la missió de predicació de Keturi. Vull anar a algun lloc tot sol per a cantar els sants noms. Ramchandra va comprendre. Sí, això s'ha tornat molt atrafegat. És difícil trobar un lloc tranquil per a cantar. Conec una zona preciosa i apartada, no lluny de Keturi, va dir Narottam. Em recorda a Vrindavan. Seria un lloc perfecte perquè els dos realitzarem el nostre bhajan en pau. Què et sembla? Sí, va dir Kaviraj, encantat de ser inclòs. Però qui cuidarà el temple i les deïtats? Crida els meus deixebles majors, va dir Narottam. Jo repartiré el seva entre ells. Així podrem marxar-nos. Mesos després, sota una frondosa coberta de fulles, Narottam es va acomodar en el sol nu davant la seva barraca amb un desfilat xadar cobrint el seu cos prim. Absort en el Krishna Katha amb el seu volgut Ramchandra Kaviraj, estava molt content. Narottam i Ramchandra van sentir un murmuri i van alçar la vista per a veure a Ganganarayan eixint d'entre les mates. Immediatament es va postrar davant els sadhus i, després, traient triomfalment de la seva bandolera un gran parell de recipients de fang, va anunciar: Els meus benvolguts mestres, he portat Mahaprasadam del senyor Gauranga per a vosaltres. Narottam i Ramchandra es van tirar a riure, encantats per la seva amorosa devoció i per l'enorme quantitat de prasada. És que esperes que arriben convidats per assaborir este enorme festí? Va dir Ramchandra rient. Ganganarayan va somriure. No, esta xicoteta quantitat de prasada més per a vosaltres dos. Si no accepteu esta magra ofrena, com podeu esperar mantindre junts cos i ànima? Estem molt vius, veritat? Va fer broma Ramchandra. Apenes, va respondre irònicament Ganganarayan, observant amb preocupació el fràgil cos del seu guru. Visc amb l'esperança de que per una vegada devores tota este prasada. Tal vegada fins i tot demanes més. Hem triat la renúncia, va dir Narottam en veu baixa. Ens agrada dejunar. Ens allibera de preocupacions. Vivim ací amb gran felicitat, totalment absorts a cantar, escriure i comentar Krishna Katha. Només lamentem que això et defraude. Ganganarayan va sospirar. Després va traure un tros de pergamí de la seva bossa i li ho va entregar a Thakur Mahashai. Acaba d'arribar esta carta de Srinivasacharya. Narottam va agafar la carta i la va obrir amb impaciència. Feia temps que no tenia notícies del seu benvolgut amic, però el seu cor es va afonar en llegir el missatge. Estic planejant visitar prompte Vrindavan. El viatge és llarg i necessite un assistent. M'agradaria que el meu deixeble Ramchandra m'acompanyara. Seriós, Thakur Mahashai
va passar la carta al seu amic. Quan Kaviraj va llegir el seu contingut, la seva expressió es va ennuvolar de preocupació. Això era totalment inesperat. Narottam va comprendre el dilema de Kaviraj. Què podria ser més meravellós que viatjar amb el seu Guru Maharaj a la terra sagrada de Vrindavan? No obstant això, que difícil seria deixar arrere el seu millor amic i la seva alegre vida de bhajan. Ens hem convertit en una sola ànima en dos cossos, va pensar Narottam. Els ulls de Ramchandra es van omplir de llàgrimes. Com et deixaré ací, tot sol? Va cridar. Com podria suportar estar lluny de tu? Ho eres tot per a mi, mare, pare, mestre, amic. A Narottam se li va formar un nus en la gola, però va assegurar Ramchandra. No et preocupes, estaré bé. No has de perdre aquesta oportunitat de visitar Sri Vrindavan Dham. El cap de Ramchandra s'afonava cada vegada més. Quan pense en l'intensament que anheles l'associació del Senyor Chaitanya i els seus associats en el teu bhajan, a vegades sent que la teua amistat amb mi és el teu únic vincle amb este món. Ara també hauré de deixar-te. La idea de causar-te tanta infelicitat és massa pertorbadora. La separació és inevitable en este món, va dir Narottam en suavitat. Un dia tots dos tornarem al domicili del Senyor i allí mai més estarem separats. Però ara com ara, hem de tolerar el dolor de la separació l'un de l'altre durant algun temps. Quan tornes, imagina la felicitat que sentirem. No, va protestar Kaviraj. No hi ha necessitat de separar-nos. Hauries de vindre amb nosaltres. Narottam va sacsejar el cap amb gravetat. No, amic meu, ja no hi ha res per a mi en Vrindavan. El meu Gurudeva ha marxat. Bhugarva Goswami ja no és allí. No sabem si Jiva Goswami segueix allí o no. Totes les grans joies de Vrindavan han desaparegut i sense elles jo no faria allí més que plorar. Narottam va tornar a sacsejar el cap. No, Kaviraj, no aniré a Vrindavan. Sembla que és desig del Senyor que estiguem separats per algun temps. Els llavis de Thakur Mahasai es van corbar en un lleu somriure. No hi ha més que veure la nostra inclinació mútua. Se suposa que som renunciants, però ens hem convertit en els membres d'una família lligats per llaços de l'afecte. Tal vegada el Senyor vol trencar la nostra inclinació. Què estàs dient? Va exclamar Ramchandra. Esta dissertació sobre la renúncia és àrida. El nostre Senyor, Sri Chaitanya Mahaprabhu, sempre va estar envoltat dels seus devots amorosos i els Vrajavasis també seguien a prop els uns dels altres per assaborir l'alegria de servir junts al seu Senyor. Les relacions amoroses entre devots no són com la inclinació mundana entre amics o amants. Un devot no pot suportar viure sense la companyia d'altres devots, perquè els devots s'alimenten mútuament amb les seues dolces converses sobre el Senyor. Sense companys devots, com podem assaborir la dolçor de Vraja? Els teus prabhus, Lokanath i Bhugarva, què van fer sinó romandre apegats a l'associació mútua? I els Goswamis de Vrindavan també tenien una meravellosa família de devots. Tots formem part de la família de Krishna i, naturalment, hem d'estimar-nos els uns als altres. Narottam va somriure afectuosament. Sí, va concedir, però no pots desobeir l'ordre del teu guru. És vell i ara et necessita. Sigues feliç i ves a servir-li. Ramchandra va inclinar el cap. Sé que he d'anar a Vrindavan. La perspectiva és fins i tot excitant, però em preocupa deixar-te tot sol i sé que la separació de tu serà insuportable. Ajupit tot sol en el bosc, Thakur Mahasai va agafar la seva ploma i va començar a escriure. Portava molts mesos treballant en una recopilació de cançons. Avui estava inquiet. Quan tornaria Ramchandra? Hauria d'haver tornat fa molt temps. Deixant la ploma, Narottam va tancar els ulls. Ramchandra!
va cridar, angoixat. Tornaré a veure't, sense veure el teu rostre el meu cor es trenca. Tenia una joia en el meu poder, però algú em va enganyar i me la va robar. Oh, Srinivas, Svarup, Rupa, Sanatan, Raghunath Das, per favor, tingueu misericòrdia de mi. Narottam va sospirar profundament i va començar a cantar. Eibaro Karunakoro Vaishnava Gosai. La seva veu, carregada d'emoció, va ressonar entre els arbres. Parita presavine kehonai. Oh, Vaishnava Goswami, per favor, sigues misericordiosa amb mi ara. No hi ha ningú, excepte tu, que puga purificar a les ànimes caigudes. On es pot trobar una personalitat tan misericordiosa per la mera audiència de la qual tots els pecats s'allunyen? Després de banyar-se en l'aigua del sagrat Ganges, moltes vegades un es purifica, però només per la vista d'un devot les ànimes caigudes es purifiquen. El sant nom allibera aquell que ha comès una ofensa al Senyor Hari, però si un comet una ofensa a tu, no hi ha forma d'alliberament. El teu cor és sempre el lloc de descans del Senyor Govinda, i el Senyor Govinda diu, els Vaishnaves estan en el meu cor. Desitja la pols dels teus sants peus en cada naixement que puga prendre. Per favor, considera a Narottam com a teu i sigues bondadós amb ell. Viatge a Gambhila. Ganganarayan i Hariram van observar el seu mestre espiritual des de la distància. Els feia mal el cor, els seus ulls plens de llàgrimes, el seu cos quasi en carn viva. No m'atrevisc a donar-li la notícia, va murmurar Ganganarayan. Des que Ramchandra Kaviraj va partir cap a Vrindavan, Thakur Mahasai apenas parla amb ningú. Diu que té alguna malaltia en la gola, però jo crec que simplement vol que li deixen en pau. Està tan immers en el bhava que sembla cremar en un foc d'anhel intens per la companyia de Mahaprabhu i els seus devots. Encara que està físicament present en este món, li queda poca connexió amb ell. Llàgrimes d'ansietat es van escampar per les galtes de Hariram. Tens raó, no hem de dir-li que Ramchandra ha partit d'este món. No podria suportar la notícia. El rostre de Ganganarayan estava rígid per la preocupació. Fa dies que apenas menja res. En tem que no estarà amb nosaltres molt més temps. Va tremolar. La perspectiva que el seu guru sanara era impensable. Anem a veure. He portat alguna cosa de Mahaprasadam, de Gauranga. Tal vegada podem convèncer-lo que mengi alguna cosa. Narottam va alçar els ulls quan Ganganarayan i Hariram van entrar en el clar i es van postrar davant ell. Quan es van haver alçat, Narottam va estudiar els seus rostres. Tenien els ulls enrogits i el rostre ansiós. Tots dos deixebles miraven al sol, incapaços de trobar-se amb els ulls del seu guru. No van pronunciar cap paraula, però, en el més profund del seu cor, Narottam va comprendre les seues notícies. Ramchandra Kaviraj havia deixat este món mortal. Amb mans tremoloses, Narottam va acceptar la Mahaprasadam. Normalment només acceptava uns globs de sèrum de llet, però, per a calmar l'ansietat dels seus deixebles, va acceptar la seva ofrena. Quan els seus deixebles es van anar, Narottam no va poder contindre les seues emocions. Les llàgrimes van brollar dels seus ulls i la seva lamentació va esclatar. Tots els acompanyants de Gauranga Mahaprabhu eren candidats qualificats per al prema. Els seus passatemps eren tan dolços que fins a les pedres es fonien en veure tanta bellesa. Però tinc la desgràcia de no haver nascut a temps per a presenciar aquests esdeveniments. Este dolor persisteix sempre en el meu cor. Narottam semblava asfixiar-se mentre cantava. Oh, Prabhu Sanatan, Rupa, Raghunath, Bhugarba, Srijiva i Lokanath Goswami, vostès van realitzar tan bells passatemps en Vrindavan, però ara heu tornat a la residència espiritual deixant el món sencer buit. El rostre de Narottam es va omplir de llàgrimes ardents.
A qui he d'acudir per expressar el dolor del meu cor? No vull mostrar el meu desafortunat rostre a ningú. No sóc millor que un animal mort. Vaig tindre la sort de viure amb Sri Srinivasacharya i les seues paraules solien refrescar el meu cor. Però on s'han anat ara? Ell i Ramchandra mai van tornar. Ara el meu cor s'estremeix de dolor. A qui aniré a contar-li esta història? És com si haguera begut verí, però sóc tan desafortunat que no deixe este món. Narottam Das està molt avergonyit. Multituds de deixebles es van col·locar tensos davant Thakur Mahasai. Mirant amorosament el seu rostre, esperaven ansiosament saber per què els havia convocat al seu Bhajan Stali. Després d'un llarguíssim silenci, Narottam va dir finalment: en este fràgil estat, com puc viure? Ningú va parlar, i Narottam va mirar amb compassió els rostres atònits dels seus deixebles. Ganga Narayan no podia acceptar que el seu mestre espiritual estiguera donant senyals d'haver conclòs la seva estada en el regne material. Sabia que l'estat de Thakur Mahasai no es devia a cap problema físic. Més aviat estava experimentant intenses emocions espirituals. Així tot, va parlar amb valentia. Gurudeva, estem molt preocupats per l'estat de salut de Thakur Mahasai. Potser et ve bé eixir d'este fosc bosc i canviar d'aires. M'agradaria portar-te a la meva casa, en Gambhila. És un bell lloc, just a la vora del Ganges. Allí podràs banyar-te diàriament i prendre el sol, i la meva esposa et prepararà un nutritiu prasada. Estic segur que la teua salut millorarà. Tots van esperar. Thakur Mahasai va semblar considerar el suggeriment. Després va dir: molt bé, somrient lleugerament. Anem a Gargas Nana. Ganga Narayan va llançar un sospir d'alleujament i els altres deixebles van cridar feliços: Jai, Jai, lloat siga Thakur Mahasai. Es van prendre disposicions i, al matí següent, Thakur Mahasai va ser perfectament tret del seu Bhajan Stali i portat al temple de Keturi. Després del darshan, el grup es va dirigir a Budduri, la ciutat natal de Ramchandra Kaviraj. Allí van ser rebuts pel germà de Ramchandra, Govinda Kaviraj. Ningú va dir res sobre Ramchandra, però es van acomodar a casa de Govinda i van realitzar kirtan durant la resta del dia. Al matí següent es van dirigir a Gambhila. En arribar a la casa de Ganga Narayan, el grup es va dirigir immediatament a la vora del Ganges per a prendre un bany. Narottam va entrar en l'aigua que fluïa lentament amb un somriure afable. Els rostres dels seus deixebles brillaven de felicitat. Portaven molt de temps preocupats per la soledat i la fràgil salut de Thakur Mahasai. Era una tranquil·litat tornar a estar en la seva companyia i veure-li ficar-se en les centellejant aigües del riu sagrat. Després d'un refrescant bany, es van instal·lar junts en la riba arenosa del riu, assaborint la càlida llum del sol. Van cantar en veu baixa, plaent-se de la profunditat i la intimitat d'esta experiència especial. No obstant això, al cap d'una estona, l'humor de Thakur Mahasai va canviar inesperadament. La seva expressió es va tornar greu i va mirar fixament el Ganges. Dels seus ulls brollaven llàgrimes que es lliscaven per les seues galtes. Semblava haver deixat darrere els seus associats i haver-se submergit en el seu interior. Sense dir ni una paraula, es va tombar de sobte en l'arena i va tancar els ulls. Alarmats, els seus deixebles li van parlar, però no va respondre. Ganga Narayan es va sentir com colpejat per un raig. Sense saber què fer, va contemplar atònit l'afable rostre del seu mestre espiritual. Havia pensat que el canvi d'aire seria benvingut, però ara semblava que Narottam havia vingut a Gambhila per a desfer-se del seu cos a la vora del Ganges. Devastats, tots van envoltar el seu mestre espiritual i van començar el kirtan. No podien fer una altra cosa que resar i cantar i contemplar impotents com el pit del seu estimat Thakur Mahasai pujava i queia feblement.
Els vilatans que havien seguit el grup fins al Ganges també es van reunir al seu voltant ansiosos per a contemplar per última vegada el famós sadhu. Els sons dels laments es van mesclar gradualment amb el kirtan i un devot va assumir el lideratge entonant oracions especials per a la protecció del seu Thakur Mahashai. Un altre va portar garlandes i les va col·locar amorosament al voltant del seu cos. Un altre va portar aigua del Ganges i la va arruixar sobre ell.